Primer, felicitats. Felicitats perquè 50 anys no es fan cada dia. Gràcies per tot el que heu fet. Esteu en un sector que va ser la base de la riquesa d'aquest país, de gairebé tota la riquesa, siguem-ne conscients, i expliquem-ho de cara a la gent, perquè a la gent també li doni valor. Esteu en aquest món de la indústria agroalimentària, que és també un dels grans actius de cara al futur del nostre país, i a més heu fet la feina ben feta, en podeu estar orgullosos, en podeu servir d'exemple de cara a altra gent, i això estic convençut que en les circumstàncies difícils que viu el nostre país, molta gent ho pot agrair. I jo us ho agraeixo en nom de tota la població catalana. Agraïm i agrairem sempre als socis fundadors i a la primera junta la creació de Covides, amb els seus cellers, bona tecnologia, els embotellats, que donen continuïtat a l'explotació vitivinícola dels socis des que planta el cep fins al consum final del vi. Formaven una cooperativa en què l'esforç individual de cadascú seria en benefici de tots, que tindria el mateix tracte al pagès gran que al pagès petit i que tindríem una organització que crearia riquesa pels socis, pels nostres pobles, per la comarca i pel país. Senyor president, l'esforç seu i el del seu govern per la cooperativa l'ajuntarem amb l'esforç personal de cada soci per aconseguir llarga vida de Covides i el sector pagès. És per a mi, com a alcaldessa de Sant Sadurní d'Anoia, un orgull poder explicar a tothom que ens visita que en aquesta vila tenim la cooperativa vitivinícola més important de Catalunya. Els factors que defineixen la identitat de Covides són l'emprenedoria, el treball en xarxa, la inversió en tecnologia, la qualitat i l'exportació. Per tant, la conclusió final solament pot ser una. Tant de bo molts seguissin el seu exemple. Endavant per la bona feina i per molts anys. són les ampolles que tenim que fer de tiratge i l'argument era irrefutable. 18.262 són els dies que ha viscut Covides els seus primers 50 anys d'existència. La marca ens la va donar la maqueta del llibre. La pàgina 106 és la imatge d'una etiqueta del primer vi embotellat que es va embotellar a Covides i que es va fer en honor dels socis. I la seva marca no podia ser una altra que Covides. Darrere de cada ampolla de vi que s'elabora a casa nostra hi ha una història que s'ha d'explicar. Vostès ho han fet a través d'aquest magnífic llibre. També ho estan fent avui presentant-nos els diferents productes i en especial aquest cava especial del 50è aniversari, les 18.262 ampolles. Tindran l'oportunitat d'explicar el que és la seva feina, allò que parteix del macabeu, del xarel·lo i la parellada per fer possible aquest cava especial que de ben segur vostès posaran en valor i en coneixement dels seus amics, de les seves famílies i d'aquelles persones que tenen al voltant per fer possible que es valorin els productes que s'elaboren a casa nostra. Hoy es un día en San Sadurní d'Anoia donde reina la familiaridad, la creatividad, la felicidad. Catalunya és un país important i com que és un país important farem una consulta i com que avui celebrem 50 anys d'aquesta cooperativa farem 18.000 ampolles de cava, 18.262. 50 anys d'aquella primera junta, 50 anys de l'Assemblea Constituent, 50 anys que encara ens ajunta aquell recordat moment. Gràcies, treballadors. Felicitats, socis. Per molts anys, Covides.